davant el que és un atac directe a la llibertat i els drets d'informació i, per tant, una equivocació, una sèrie d'entitats ens hem posat d'acord per constituir aquesta plataforma per fer arribar amb més força els nostres arguments a la societat i també als responsables que tenen les seves mans la continuïtat de Ràdio Televisió de Mallorca. Un dels arguments que plantegen és que Ràdio Televisió de Mallorca representa un cost econòmic insostenible en temps de crisi. Fa una temporada llarga s'està consolidant a Mallorca un sector, que és el sector audiovisual. Aquest sector, que començava ara a agafar força, pues, se veurà seriosament perjudicat. Entre 30 i 40 productores que col·laboraven o que feien feina per la ràdio, no vull dir que hagin de tancar, però el més probable és que hagin de reduir molt el seu personal i tot això serà gent que s'anirà a la llista de l'atur, no? Sense parlar de 115 llocs directes de feina que se perden i les 13 corresponsalies de RAN de Mallorca que també se veuran afectades. Això és tot de moment per part meva. En Joan Barceló vol llegir el manifest de la plataforma. Començaré amb una brevíssima reflexió personal meva, i és que hem vist tancar massa mitjans de comunicació en la nostra llengua, i aquest no hauria de ser possible que també el tancassin. Ja pas directament en el comunicat, com a plataforma d'entitats i organitzacions de la societat civil mallorquina, volem expressar el nostre suport a la tasca feta fins ara per a Ràdio Televisió de Mallorca i manifestar el nostre suport a la seva continuïtat, perquè és un servei públic que ofereix una informació de proximitat en criteris de transparència, objectivitat, imparcialitat i en la llengua pròpia de Mallorca, perquè fa una programació cultural de qualitat i promou la tasca feta pels creadors en diferents àmbits, música, cinema, teatre, literatura, etc. Perquè ha impulsat les petites productores audiovisuals, tot creant llocs de feina en un sector econòmic emergent. Perquè és un vehicle de normalització lingüística i d'integració dels nous mallorquins. Perquè reflecteix la realitat social i cultural dels pobles de Mallorca i de les barriades de Palma. Perquè dona suport a tot l'esport de Mallorca des dels clubs d'èlit als de base. Perquè promou la participació ciutadana i dona veu a sectors socials poc presents en els mitjans de comunicació. Perquè la seva programació és educativa i instructiva en sentit ampli, independentment de l'edat. Perquè ha promogut la recuperació de la memòria històrica com a part del patrimoni de la nostra comunitat amb objectivitat i amb valentia. Perquè és una ràdio i televisió molt econòmica. Costa 9,5 milions d'euros anuals sense dèficit. Perquè té el suport de la majoria d'ajuntaments de Mallorca que han demanat la continuïtat. Perquè segons l'Observatori Balear de Mitjans, 8a onada del juny del 2011, Institut Balear d'Estudis Socials, Televisió de Mallorca, Ona Mallorca i la web de radiotelevisiodemallorca.cat sumen a una audiència diària que es situa sobre els 80.000 espectadors, oïdors i internautes diaris, essent el quart mitjà local de comunicació més seguit de l'illa de Mallorca. Perquè el tancament seria un atac a la llibertat d'expressió i d'informació als creadors culturals, a la recuperació de la memòria històrica, a la llengua catalana i també a la cohesió social, a les indústries audiovisuals, als treballadors que hi fan feina, etc, etc. Per tant, sí a la continuïtat de Ràdio i Televisió de Mallorca. Per a més informació, ja ho sabeu, la web plataforma radiotelevisiodemallorca.org i per enviar totes les adhesions que fan molta falta per part de la ciutadania, plataforma rtv@gmail.com. Comptam amb altres.